Benvinguts i benvingudes al podcast del Festival d'Au. Jo sóc en David Itzmi i avui tinc el plaer de compartir aquest espai amb en Joan de Pons Berghok, que ens ve a parlar del seu univers lúdic i de tot el que hi ha darrere dels seus jocs. Hola Joan, què tal? Com estàs? Hola, bon dia. A veure, jo no sé si ho he acabat de dir bé aquest nom, potser és molt comú que la gent es confongui. Aviam, sí, Pons Berghok, ho has dit bé. És una editorial creada per la Rosa Pons, la part catalana d'aquí, i el Leno Berghok, que aquest cognom és de Rotterdam, dels Països Baixos. Llavors és una editorial catalano-neerlandesa, però molt arrelada aquí al territori i a la llengua catalana. Els jocs que tenim sempre són 100% produïts en català, en aquest sentit. Que bé, que bonic. Doncs això, té aquesta història, que s'ajunta el català amb l'holandès, l'amèrica... És una parella que es coneix i d'aquesta cosa multilingüe en surt després un joc que de seguida en parlarem i que d'allà i d'aquí sempre hem sumat aquestes idees creatives i lingüístiques per acabar fent jocs sempre molt pedagògics, molt didàctics. Molt bé. Escolta, com definiríeu a Pons Berghok en una frase? Quin és el vostre focus principal? Doncs repetiré la mateixa paraula. És una editorial que aposta per fer jocs lúdico-pedagògics. Són una eina didàctica. Per tant, això, molt didàctic, molt de la terra... Sí, estan arrelats al país, però després també han de funcionar com una eina, ja pot ser, evidentment, per divertir-te. Són jocs que funcionen independentment d'una aula o d'una sessió de psicologia, però sí que un dels públics que tenim són psicòlegs que veuen que això pot funcionar per treballar l'expressió corporal o per treballar parlar de cara al públic sense vergonya o temes de dislèxia en el cas del joc de les paraules, etc. Caram. El vostre catàleg es coneix sobretot per ser molt educatiu, ara mateix ho estaves dient, que fins i tot s'aplica en casos educatius i tot plegat. Per què vau decidir centrar-vos en aquests tipus de jocs? Com deia, tant la Rosa com el Leno són persones molt creatives, però també venen del món educatiu. Llavors, el Leno de formació també era professor i la Rosa també fa de professora, en aquest cas de teoria de guions i del cinema a una universitat allà a Rotterdam, i justament el de pel·lícula surt d'estar preparant material amb els alumnes per dir-ho així, dir, ostres, m'està sortint un joc, anem a transformar-lo realment en un joc i no només en un material pels alumnes. Llavors, sempre els jocs que fan volen que tinguin aquesta voluntat també d'aprendre jugant. No cal que sigui dins d'una aula, pot ser a casa, insisteixo, però sempre que no sigui només una bona experiència estèril, sinó que hi hagi alguna cosa que després hi vulguis tornar, perquè el que has après doncs, té un pou. Que bé. No, sí, de fet ho trobo molt original i que és molt profitós per la comunitat, el fet que ells com a professors decideixin esforçar-se en la seva feina, esforçar-se amb els alumnes i intentar garantir el millor aprenentatge fent aquests jocs, explicant-ho d'aquesta manera i compartint-ho amb els altres, que al final compartir també és riquesa, no? Sí que això està molt bé. Quan treballeu en un joc educatiu, què és el primer que teniu en compte? L'aprenentatge, la diversió, un 50-50 potser? Aviam, els jocs sempre surten d'una idea que ha de respondre a una necessitat. Llavors aquesta necessitat, podríem dir, per exemple, en el cas del PIS, per repetir malament que ells eren una parella multilingüe i per tant aquest joc reunia tot això de poder jugar junts, perquè la llengua de la Rosa és el català, la llengua del Leno és el neerlandès, i al punt intermig entre l'anglès, doncs trobar un joc que pugui sumar tot això i més perquè es pot jugar en totes les llengües que s'escriuen amb l'alfabet llatí, perquè la L, per exemple, és la L geminada, la C pot ser la C trencada, la N pot ser la N, doncs això resolia una mica aquesta necessitat de poder trobar un joc que fos un punt comú entre ells dos. I després, clar, això és ideal a les aules, com dèiem, però el joc sempre ha de resoldre una necessitat. En el cas del de pel·lícula, ho hem dit fa un moment, aquest material de la universitat. I en el cas del Fes Justícia, que és un joc sobre impacte ambiental, l'encàrrec era fer alguna cosa sobre el canvi climàtic, perquè és una necessitat també d'intentar sacsejar una mica les persones amb aquest tema. Llavors, Consciència, no? cal conscienciar, i per conscienciar, si puc dir-ne 4 coses del joc, doncs el pretext és molt senzill, és un festival ambientat en el 2054, un futur no molt llunyà, on el planeta està tan contaminat que per solucionar això només es poden fer ja festivals de música. El planeta se salva ballant. El tema és que aquests festivals els organitzen les multinacionals que més contaminen. Per tant, ja en tema aquí la parolota aquesta del greenwashing. Llavors, és un joc de rol ocult, perquè és també, si no, per no fer-ho tan dens en el fons, que no fos o un ABC o un joc de casa, una cosa molt feixuga, el joc de rol ocult que no saps qui és qui, que et poden enganyar, etc. Doncs això permetia tenir un bàndol bo, un bàndol dolent, infiltrats, i poder entrar dins del lore que es diu del joc amb el contingut de les proves que has d'anar trobant, etc. Però era una manera també de poder posar sobre la taula
una cosa com és el tema del canvi climàtic i tot això que no acostuma a sortir gaire als jocs de taula. No. I que curiós que amb el Pes i Justícia es met això, aquests festivals, però que alhora qui inverteix doncs no és tan ètic del que sembla. No sé d'on surt aquesta idea. No està llunyà a una realitat. Exacte. Que al final també és una crítica, és un aprenentatge, una consciència... Exacte, o sigui, evidentment veu molt d'aquest moment actual i les proves que han de trobar els bons es diuen proves concloents. Després també, quan la gent que està al festival va potser una mica massa beguda, només et sap aportar una prova nul·la, que aquí ens hem permès una mica de disbauxa una mica del nostre humor i, per exemple, doncs, no hi ha gots de cervesa per esquerrans. Em sap molt de greu, jo també soc esquerrà, però això un jutge no ho accepta, no? És una mica aquestes brometes, etcètera, de molt tipus. I després també les proves dolentes es diuen fal·làcies. I pel que sigui, els dolents amb menys fal·làcies ja guanyen la partida. La veritat sempre necessita una mica més de contingut. Aquesta balança, els dolents guanyen abans. D'acord. I ara parlem una mica de pel·lícula, perquè n'hem passat una mica per sobre, però hem de fer una pel·lícula? Som en directe? Sí, aviam, aquí el pretext és molt divertit també. Sou els guionistes d'un estudi que us han encarregat una pel·lícula, però no us poseu d'acord amb qui és el millor guionista i per tant us poseu a prova. Llavors, per fer-ho hi ha unes cartes de gènere, romàntic, terror, ciència ficció, aventura, drama, etc. Se'n posa una sobre la taula. I després també hi ha unes cartes d'elements variats que se'n posen dos sobre la taula. Aquests dos elements són compartits en totes les històries les que estem jugant, però la resta de cartes surten de la nostra mà. D'acord. Llavors, improvisadament, en un minut, hem de crear una història que comparteixi aquests elements, per tant, així podrem valorar quina ha sigut la millor a partir d'uns elements compartits, però la resta ho posem nosaltres. Llavors, clar, hi ha cartes de personatge, hi ha cartes de localització, hi ha cartes d'esdeveniment, una àvia, un adolescent, una jugadora de futbol, vull dir, també està molt repartit tema masculí i femení, intentem que hi hagi representació, avi, nen, hi ha de tot, extraterrestre. I després també els esdeveniments són molt variats. Llavors tot això val un punt perquè és més o menys fàcil improvisadament col·locar-ho. En canvi el temps val 2 punts perquè és diferent si aquesta mateixa història passa a l'edat mitjana que ara o en un futur molt llunyà. D'acord, per tant, hem de tenir en compte el temps, aquests punts... Bueno, això també, has de jugar amb els elements que tens. Les cartes més difícils, perdona, són les d'arc de personatge, que ja valen 3 punts, perquè és molt complicat improvisadament en un minut fer que un personatge que vulgui aprendre català doncs hagis d'unir les cartes, no? Clar, et toca la d'extraterrestre, vol aprendre català, romàntic, doncs s'enamora d'una catalana, jo què sé. Llavors, si et voten, guanyes. Però clar, potser t'has oblidat que el gènere no era romàntic i era terror, i l'extraterrestre potser no s'havia d'enamorar. I t'has de guanyar el vot. Llavors, clar, t'has de guanyar el vot amb el dit. Aquí sí que tothom vota qui cregui que ha guanyat, llavors reculls les cartes i al final de la partida qui tingui més estrelles, que són els punts de cada carta, doncs guanya. Les estrelles, aquesta puntuació de les pel·lícules de Hollywood. Exacte. Aquí el que cal és perdre la por i llançar-te aquest punt d'improvisació, aquesta idea de brainstorming, no? Per apuntar moltes idees, per més esbojarrades que siguin, acaba rient pels descosits. És un joc que jo he plorat de riure. La veritat que sí. Tu amb qui ho has jugat? Ui, amb tota mena de gent, perquè això és molt versàtil. En aquest cas és un joc de 3 a 6 persones, sí que tenim posat que és un públic més adolescent, però si tu veus que hi ha nens que ja tenen aquest esperit, hi poden jugar. Entusiasme, no, una mica? Sí, exacte. A partir de 10 anys ja poden tenir l'habilitat per crear aquestes històries. Que bé. Doncs mira, ara si et sembla anem a parlar del Vispa, que necessita una mica de banda per ara, però que alhora és dels jocs de taula que més simbolitzen i que més rellevància tenen a l'editorial. Sí, és així? Totalment. De fet, és un joc que ja va per la segona edició i que jo crec que s'esgotarà ràpid perquè està sortint molt bé. Han apostat fort per nosaltres, per exemple, ara a l'Abacus, el tenim al catàleg de Nadal. Que bé. I és una bona notícia perquè és una eina didàctica també per moltes escoles que ho estan descobrint. Ha funcionat també molt bé en aules d'acollida i per descomptat a casa. O quan te'n vas d'Erasmus, perquè com dic, el ser multilingüe, que pots jugar en tots els idiomes, és una cosa que funciona molt bé. I també en tots els nivells, és molt escalable. Ok. I què ens pot sorprendre aquest joc, no? Ara el que dius això del bilingüe, com s'aplica aquest bilingüe? Clar, mira, jo de vegades hem arribat a fer concursos i a la final jo demano, per exemple, si fem una partida de 3 paraules, perquè hi ha uns números 3, 4, 5, 6 que t'indiquen les paraules que ha de fer cada jugador en la partida o la durada que han de tenir aquestes paraules, cada lletra un punt, doncs si tenen aquest número concret de paraules val doble. Doncs si fem 3, 5, són 3 paraules de 5 lletres que no valdrien 5 punts sinó 10. En canvi, si la fas de 6, 6 punts. En fi, doncs això, que és difícil d'entendre ara, però sobre la taula queda molt clar, si tu els dius cada paraula en un idioma, clar, quan et surt la W ja te'n vas cap a l'anglès, perquè en català aquí ho hi poca cosa més. Correcte. Doncs en català
ja pots buscar una altra cosa, en castellà una altra cosa, qui sàpiga italià, etc. Llavors, és un joc que t'obre totes les oportunitats. Si només hi vols jugar en català, tu mateix, és perfecte per practicar. Però clar, hi ha algunes lletres que seran més difícils de col·locar. Correcte. Està guai. Pensar molt. És xulo poder doncs, veure això, no? Com de fàcil és algunes lletres amb el català, però com se't complica si te'n vas a l'altre bàndol. Exactament. A més, clar, per exemple, hi ha la C trencada, la I la geminada, això en anglès... Clar, per això vam decidir que la carta posés L i a sota en petit L geminada o C i en petit C trencada. Perquè no podíem deixar els catalans sense poder jugar amb la L geminada o els catalans, francesos, turcs sense la C trencada, però no pots posar una C trencada a un anglès. Ja. I en canvi tenir la doble opció ja era suficient i és el que t'obre aquest ventall a tots els idiomes, que normalment els jocs de llengua sempre són només català o com a molt català i castellà o sobretot només castellà. Bé, és que potser la persona anglesa ni tan sols sap què és la C trencada. Però així ho pot descobrir, exactament. Que bé. I aleshores, el pis pel ser una mica el germà gran d'aquells altres dos jocs, com han evolucionat aquests altres en relació amb el pis? És a dir, clar, imagino que se n'aprèn molt d'una primera edició en conjunt amb les altres que pots treure, no? Per tant, quines diferències podem obtenir amb Fer justícia i de pel·lícula en comparació amb el Pispa? Com ha crescut aquests germans? Aviam, podem dir que de pel·lícula i Fer justícia són jocs més madurs, això no fa el Pispa més immadur o més infantil, però sí que la mecànica del Pispa és molt senzilla i per això funciona també, perquè és genial, però en el cas del de pel·lícula aquest punt d'acting ja demana una mica més i no tothom hi entra i pot haver gent que li agrada molt el cinema però que perdre aquesta por a parlar en públic li costa, potser és un bon joc per practicar-ho i no trobar-te un dia en un Ateneu davant de 300 persones, però també entenc que no tothom vol jugar patint, s'ha de gaudir, i per tant, si et costa aquest tipus de joc no és per tu, i en el cas del roll cool passa una mica el mateix. No tothom hi entra, saber enganyar, saber mentir, però els que gaudeixen el joc del roll cool, poder-la tenir en català, que hi ha tant de lore intern, amb el contingut de les cartes que dèiem abans una mica, amb aquest punt de postveritat, d'humor, etc. Doncs són dos jocs que són més madurs, que ens hem atrevit una mica més amb aquest tipus de mecànica, i han sortit molt bé. Que bé, m'alegro molt. Escolta, us ho han dit algun cop, que són una mica com el Duolingo dels jocs de taula? A mi això em feia gràcia. He de dir que a mi no, potser la Rosa sí, al final jo sóc un col·laborador, sóc la cara visible aquí a Barcelona perquè estic allà. You know that maybe you're the Duolingo. És possible. And hold it? És possible, és possible. Que bé. A més, quants idiomes podem aprendre, no? Aquí ara mateix amb el Pispa diem l'anglès i el català. Es limita a això, no? Entenc? O s'expandeix en més idiomes? Tu pots triar... A vegades depèn de les lletres. Si hi ha una partida que tens moltes R's i moltes Z's, doncs potser te'n vas a l'italià, que també n'hi ha moltes. Això depèn del que tu sàpigues. Clar. Azzurro, jo què sé. Però això depèn. Ja et dic, en una aula d'acollida ens hem trobat gent que feien 3 rondes, doncs la tercera podien treure la seva llengua materna, no?, que es diu. Llavors podia sortir el romanès, podia sortir el francès, el xinès és més complicat, aquí em sap greu. Però són totes les que s'escriuen en l'alfabet llatí, és molt ampli, molt més que català, castellà, anglès. És el que ens queda més a prop i, per tant, a l'escola catalana això ja té un sentit, però això te'n vas d'Erasmus i ho peta. Clar. Tens raó. Si és que tens raó. I direu que el vostre catàleg és ABJ, és a dir, aprenentatge basat en joc? Sí, jo crec que podem dir això. No és aspirar a poc, jo crec que és aspirar moltíssim. Home, que aprendre a jugar també és una responsabilitat molt gran, hi ha uns valors al darrere que hem de transmetre. El que et deia abans també dels personatges, en el cas del de pel·lícula, que la representació avis i nens, tant homes com dones, és una futbolista, no és un futbolista, hem intentat que la representació sigui coral. I en el cas de Fer justícia, tots aquests valors més climàtics, clar, hi ha un objectiu molt clar i això, doncs, ho posa difícil, el contingut de les cartes ha d'estar molt pensat. Molt bé. I escolta'm una coseta, ara mateix esteu treballant en alguna novetat? Hi ha algun projecte? No per parlar gaire, però en principi el 2026 tenim una novetat. Molt bé. Home, està molt bé començar el 2026, o almenys els primers mesets ja, tenir una coseta que estigui allà traient el caparró. Això està molt bé. Exactament. Que bé, doncs escolteu, això és tot per avui. Gràcies, Joan, per ser-hi. En representació a Pons Verhoog, i això doncs, és un capítol més del Festival DAO en podcast, en Biga Podcast. Gràcies, Joan, que vagi molt bé. Adéu, gràcies. Adéu.